Hola, bones, em dic Miquel Amores, soc tècnic en Informàtica i Comunicacions, actualment cursant grau superior d'Informàtica i Comunicacions i com tots al grau mitjà jo vaig tenir que fer pràctiques al segon any. Vaig ser dels primers a ser cridat i em van posar en una empresa. A la meva experiència vaig fer el mateix treball que faria qualsevol tècnic, però en el meu cas no van ser pràctiques remunerades. A la meva experiència no van ser tampoc dolentes, em van tractar bastant bé, però bueno, que no siguin remunerades sempre és una mica desmotivador. D'altra banda també aquesta empresa a la que vaig fer pràctiques em va contractar diverses vegades per fer suplències i de més coses. Doncs vaig tenir que portar un grup que estava en pràctiques. Aquest grup no es portava malament, de fet feia bastant bé, però perquè veiessin l'experiència sencera anaven sortint sols o en parelles fets dels mateixos becaris. Una cagada que vam fer va suposar que no sortissin del departament, fessin pràctiques, diguem, més tancades, el que seria el departament. Per aquesta cagada van tenir que els becaris següents van tenir la mala sort de tenir que fer aquestes mateixes pràctiques, diguem, tancades al mateix departament. Era una diferència increïble el que jo vaig fer a el que ells estan fent ara. Vam parlar d'això a les reunions i van dir que els de dalt no volien que sortissin per por de que caguessin, i liar-la. Però aquesta és la meva experiència sent becari i portant un grup de becaris que per mala sort van tenir que ser així les seves pràctiques.